Santíssima Cruz i Virgen de la Soledat. Molt bona vesprada. Estem en l'hotel RH Bairen, en l'espai de la platja de Gandia. acaba de nomenar a les dues germandats que avui es visiten, així, en aquest racó, eh, quan arriba el test de magasin, a Telesafor. Eh, seguim l'ordre a l'hora de processionar aquest divendres sant, la processó del sant soterrament, que recorden, és un dels mots directes que farem així en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com. Són diversos els moments eh, que anem a retransmetre en directe eh, per estar al costat dels, eh, de les germandats del col·lectiu de la Setmana Santa, Setmana Santa de Gandia i per a acostar-los a les seues cases perquè si hi ha algú que no pot desplaçar-se pel motiu que siga, nosaltres portem la Setmana Santa a les seues cases. Anem per ordre. Santíssima Creu és la següent germandat amb la qual parlem i anem a conèixer profundament els seus colors. La vesta és el negre i el blanc i el trage jaqueta negre per a la secció de dones. I és que ara ho anem a confirmar, és una de les dues germandats que tenen secció de dones. Ens ho compten els convidats que ja passen a presentar-los, el germà major. No falta, Carlos Costa, molt bona vesprada. I has vingut a acompanyar, molt ben acompanyat, per la Cambrera, que és el segon any, això vol dir que s'estrena processionant pel carrer amb la Santíssima Creu, Cristina Minyana. Cristina, molt bona vesprada. Bueno, s'estrena vostè, segon any, com a Cambrera, això vol dir que l'any passat va poder viure com a Cambrera dins de les esglésies, que va ser aquests moments sí. especials, però en guany, suposo jo, en aquest 2022, eh, Cristina, gana de que arribi aquests moments especials per a viure-los amb passió i amb, i amb emoció, suposa, no? Sobretot per la poder eixir i anar darrere del de mandat de, de, l'Anda, que és molt bonica i me fa molt de il·lusió ah. poder eixir. Sí. Eh, des de quan està vostè en la, en la, germandat de la Santíssima Creu? Fa molt de... El meu home ha estat tota la vida, ah. tota la vida. I entonces, com no podien entrar les dones, perquè no... Clar quan vas començar ja a poder entrar les dones ja vaig entrar jo. Mm. Ja fa, ja fa però per almenys 18 anys. 18 anys. No? 18 o 19 anys mm. que estem allà. Eh, qui mos haver dit en aquests moments no? que anava a vindre el que va vindre, sí. la pluja del 2019. jo no sé, el 2019, eh, Carlos, vau arribar a processonar? Sí. sí, la veritat sí. és que el 2019 va tindre, vam tindre sort, de, ah. el dimecres sant no va ploure i vam sí. poder eixir. I dic vam tindre sort perquè justet la, la, cambrer, la madrina de la Setmana Santa d'eixe de any va ser Paula Paula Beltrán, ah, que sí. és era de la nostra germandat i bueno, gràcies a Déu va poder processionar eh acompanyant a la germandat de la Creu i a, i a la imatge i bueno, després fos pues, malauradament va estar es va tallar. Clar, la pluja incessant durant tants dies que no havia ocorregut mai, tants mm. dies de Semana Santa eh, en pluja. Però bueno, després es no, va agarrar la pandèmia i en guany ja pues, en ganes de sí. molts projectes que s'havien quedat en el, pues, pues, en el calaix pues, hem tingut que, que actualitzar-los i posar-los en marxa i, bueno, mm. eh, pues, posem... Ara aniré parlant, eh, volem conèixer-ho tot de la vostra germandat, el que aporta no, a la Setmana Santa de, de Gandia eh, però en quant a processons eh, parlem del dimecres sant esa processó del pas de Maria Magdalena junt a la Creu de de Jesús, eh és un moment especial vostre que es fa a partir de les 10 de la nit, no Crec. Sí, a les 10 i 5 de de l'Escola Pia, no? I la veritat és que eh està processó, no? Fa molts anys perquè eh pues doncs fa molts anys que processonàvem amb la nostra imatge titular, que era la Santíssima Creu, no? Sí. Que és la Creu sol eh, coberta pel pel sudari. Però clar, eh, la Junta directiva va veure la necessitat de que cronològicament el dimecres la creu nueta no, no tenia sentit. No? Aleshores Salvador Frasquet, que és l'anterior germà major, uh -huh. va tindre una brillant idea que era crear una nova imatge. No? Aleshores sí. del trono anda de Sant Juan Villalba, tenim diverses imatges, que està Sant Juan, Santa Marta, Maria Magdalena i Maria Madre, volien fer un conjunt escultòric per atraure'l però clar, econòmicament era inviable tantes imatges perquè sí. se anava de pressupost. I vam estar pues, parlant en el conciliari i en diverses persones i es va decidir fer Maria Magdalena, que és ah. la, primera, eh, pues, la primera deixeble que va veure Jesús sí. ressuscitat. No? Que és obra de Ricardo Rico, aquesta sí, escultura. Sí, de Ricardo Rico. I aleshores, en el 2005, la van venir i van començar a eixir. En la peculiaritat de que està acompanyada per una secció eh, feta únicament per dones, secció ah. femenina, eh que són les germanes de Maria Magdalena, que tenim una trentena de de mm. dones que com tu bé has dit en jaqueta, traje jaqueta negra, pues acompanyen davant de la germandat el dimecres a la imatge de mm. de, de Maria Magdalena, de Maria Magdalena. Junta a la creu de eh, Un moment molt especial, Cristina, eh, comentem, això és du el fet de que eh la Santíssima Creu junta al silenci siguin les úniques dos úniques germandats eh a més secció de de dones el 26 de febrer Eh, és un moment també molt vostre sí. que eh, comenta'ns eh, què va passar i què passa el 26 de febrer. Pues com estava la pandèmia... El micro ben arribat perquè se bé. Volien ja fer-ho l'any passat però com va estar la pandèmia ah. ho van tindre que deixar Clar. perquè no podíem arreglar-ho. I en guany que ja han vist que es meneixa la casa ho van, bueno, ho van parlar en, en Malloret i va dir que sí, que ens podíem ajuntar, i entonces, com som les úniques provessons que porten les dones la cara d'estapar, ens sí. Pues, hem enxermanat i vam fer el dinar el dia 26, que per cert va estar estupendo. Uh -huh. Van ser moltes i ens ho van passar molt bé van comentar, van parlar, molts van riure. Uh -huh. Són moments eh, que demostren que la Setmana Santa no, no es limita als dies grans de la Setmana Santa, no. dels quals solem parlar que n'hi ha molt més, més enllà d'aquests dies grans, no? Sí, sí clar, oh, n'hi ha molts, n'hi ha molts. Perquè, clar, nosaltres, inclús pugem a Santana el dia, el últim diumenge, antes de Corpus, -huh. Ah. a Santa Anna i fem allí un almorzar. Bueno, primer cantem els gotxos en l'ermita de Santa de la Madalena, estem allí parlant, després pugem per cadal, tots carregats, preguem dalt, ens sentem allí, bueno, sentar-nos no, plantaets, <laughs> i allí en l'escala pues, portem bunyols, coca, xocolata, cafè, pastissets, cada un porta una cosa, ah. i ens posem tots allí, i ens posem a parlar, a riure -mos, a menjar, i després el padre Enrimós fa una missa i estem allí en missa i quanixim, mm. vaixim tots, nos despedim i hasta l'any que ve. I això, claro, està, ese, molt bo. Ese convoy, això no? està molt bé. Així és, és com bo, que també sí. forma part de la Setmana Santa de de Gandia. Mm. Eh, parlant de particularitats de la Santíssima Creu de la vostra germandat, eh està recentment inaugurada eh una exposició, etic eh, que s'ha notat el, el nom de l'exposició, exposició, del mundo, el sonido olvidado eh de la Semana Santa. De la Setmana Santa Eh, és una exposició de matraques. En el 2017 vau introduir aquest instrument, comenteu-nos. Sí, la veritat és que bueno, el 2017 ens van posar en contacte, bueno, portàvem un any abans buscant altres germandats d'Espanya de, que, que tingueren una matraca per a processionar, no? Ah. I vam contactar en, el, en l'Elecció Homo de, i Nostra Senyora de les Angústies de Saragossa, que tenen una secció de matraques, sí. i nosaltres el vam voler pues, recuperar aquest instrument que és típic de Semana Santa, no? Aquest instrument ah. eh, es feia sonar el divendres sant, que no podien repicar les campanes, pues, els campanaris, de totes les esglésies, en lloc de repicar les campanes, el que feia era sonava la matraca que és un element de percussió que consisteix en una caixa gran no? i unes tables de fusta que el que fan és que quan percutixen pues, fan un so pues, pues, prou greu. No? Uh -huh. També hi ha unes matarquetes de mà que sí que solen utilitzar-se en els oficis del mateix divendres sant pues, per, a, per a callar al públic no? quan s'alça el Santíssim i, i, i tot. No? Nosaltres el que vam voler és incorporar-ho a la processó de Setmana Santa de de, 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 de la Setmana Santa de Gandia. La veritat és que pues, s'ha creat una, una secció que pues, hi ha diverses dones que toquen la matraca i també van en la matraca de mà i anem el matraco gran. Mm. I per a donar a conèixer aquest instrument, com fa relativament poc, val? Recu recuperat, perquè això és de fa molts anys, no? però recuperat això, so, eh, hem volgut fer pedagogia. No? Sí que és de veres que tots els dimecres sants anem a, a alguns col·les, normalment anem a escolàpies, mm. i en tots els xiquets, en botelles de, en botelles de plàstic, de material reciclat, i nosaltres en la matraca, el tambor i el bombo sí. fem una exaltació infantil d'instruments típics de Semana Santa per donar-ho a conèixer i que quan els xiquets claro. pues, vagin li diguin a, son que pare mira papa, això és la matraca no? i ara volíem donar un pas més enllà no? i aleshores eh, volíem fer esta, esta exposició que està en, el, en la sala Coyalas que estarà mm. obert fins al, 20 20 de d'abril, de que des d'ací convida a tots a, a que passen a a visitar-la, perquè és molt, eh, molt interessant. On hem recollit més de 100 eh, matraques de tot el món, de cinc continents, Aha. no? I això eh sí que és de veres que hem d'agrair molt a, a un home de Madrid, eh Francisco eh Marco que que bueno, ens ha cedit moltes d'elles, que hi té rèpliques i altres que són originals i també hem buscat de la comarca. Aleshores sí. està exposat eh, totes aquestes matraques, més eh, també una, una xicoteta pues, mostra dels de encerts i útils de la nostra germandat, no? ah. que recentment hem recuperat la creu antiga de 1952, que processonava mm. en, en la primera processó, que bueno, pues estava en en un desván de en una cambra de l'escolapia i ara a pues volem pues donar-li el protagonisme que es Clar. mereix i bueno, les nostres arrels estan ahí, pues també estarà posat en... en la sala Coyaleas eh, fins al 20 de de abril, a la gent que que acudisca. i eh, parant un poc d'aquesta línia didàctica, en l'àmbit escolar feu un concurs de dibuix també. Sí, la veritat és es que en és el novè concurs, o ja sea, portem anys que bueno, nosaltres convidem a tots escoles, la veritat és que rebem 1.300 dibuixos eh, anualment i bueno, normalment estan participant entre 10 o 12, 12 col·les de Gandia, sí. tant públics, privats com concertats. I això simplement és que donar a conèixer que els xiquets els agrada això de la Setmana Santa, que, que simplement el mestre dient en classe anem a fer un dibuix eh, pues això eh, els entra el cuquet no? i que busquen qualsevol germandat, ja no claro. és la creu. No? Sí que n'hi ha un premi especial, el que té eh, pues els colors o imatges o fa al·lusió a la germandat de, de la Santíssima Creu. Així és. Eh, Bé, bueno, eh, hem de fer mencions, estem esgotant el, el temps en defermenció a aquests canvis a LED dels, dels ideals que ja processaran no? en, en més amb aquest sí. canvi. Ho teníem previst per al 2020, ja teníem tots claro. els cereals, la veritat és que són de cada confrare, però la germandat ha assumit eixa despesa, però bueno, pues tenim un bàcul que nosaltres en la nostra germandat diem que és molt guapet, que és de veres, uh -huh. perquè quan l'enxufes, eh, els colors blaus i rojos tan característics de, del nostre anagrama, pues bueno, vore vindre la provessó pues emociona, Poses pels pèls de punta en vore com venen, mm. no? I aleshores n'hi havia molts que en el temps pues s'havien trencat i alguns que no feien tanta llum Clar. i aleshores la germanda va, va apostar per anem a canviar tot el sistema a LED, que feia poc havien canviat el dels dos tronos, doncs pues ara també cada cofrade té el seu vacú en, en el LED. eh, Unificar-ho. Eh, ja, eh, per anar finalitzant, el, amb la germandat de Sant Pere, feu ahir una, una celebració de, de reconciliació. Això és el 23 de març, no? Sí, que ho, heu, ho, vam ho fer celebrat. el 23 de març en l'Escola Pia. La veritat és que, eh, a part de d'eixir la religiositat al carrer, que és molt important, la Setmana Santa és una tasca nostra evangelitzadora, traure aquesta religiositat i aquestes imatges al carrer, creguem que també cada confrare eh, és tasca dels directius, que bueno, pues que busquen aquesta reflexió personal durant la Quaresma, no? I aleshores ja fa sis anys van començar eh juntament amb Sant Pere, que compartim eh seu canònica, pues veiem un any en la Creu, un altre any veem a Sant Pere, un altre any veem a Maria Magdalena, eh també a, al el del perdón que tenen ells i a través de diversos textos bíblics, pues ens endinsem, aprofundim un poquet qui, qui, eh, venen que de i quina importància tenen en la Passió i finalment pues, els nostres els eh, pares eh, escolapios, que són conciliaris nostres, ofereixen el sacrament del perdó pues, mm. per a començar la, eh, la quaresma i la Setmana Santa pues, amb ganes. No? I mm. en una preparació interior, a part de traure estratges, també hem de, hem de mirar-nos per dins i veure com millorar. Així és. Bueno, veiem que molts aspectes de la Setmana Santa que contribueixen al que diem, al que és actualment la Setmana Santa de Gandia. Eh, Carlos Cristina, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un any més. Eh, ara sí, en este 2022, que disfruteu de la Setmana Santa i aprofitar cada moment en, en l'espai que, que siga. Ho tractarem de fer claro. i moltes gràcies a vosaltres per, per convidar-nos i donar a conèixer pues, la, la nostra germandat. És un, és un plaer. Moltes gràcies. A vosaltres. Posa pues a nosaltres el punt i seguit perquè ara ens espera ja la germandat de la Virgen de la Soledat. Seguim amb el magasin a Cine Hotel RH Bairen, en espai de la platja de Gandia. Ja saben que estem seguint l'ordre de processonament en divendres sant, en la processó del sant soterrament. I si venim de la, germen, de la germandat de la Santíssima Creu, eh, qui és el torn? Doncs bé, la Virgen, de la soledat. I està amb nosaltres la cambrera i el germà major Vicente Rogers germà major, bona vesprada. Bona vesprada. Bona, gràcies per la visita un any més a este racone del magasín per a parlar de la vostra germandat. ja has vingut molt ben acompanyat per la cambrera, este monen o molt bona vesprada. Bones tardes. Bueno, la primera pregunta que és el que fem amb totes les germandats ganes de que arriben els dies grans de la Setmana Santa per a celebrar-ho amb passió, amb emoció, però amb certa normalitat, hi ha gana? Són, després de dos anys, te pots imaginar la gana, la gana que tenim que eixir i espero que puguem, que puguem eixir i molt il·lusionats i preparant la, la fentatge o és que és el segon any que estic de germà major uh -huh. i serà el primer any que eixirem tant jo com Esther que Ester la vaig eixir jo quan vaig eixir germà major. Uh -huh. eh, S'estrenareu en, en guany. Bueno, la gent dirà, segon any, com a germà major, segon any de la reelecció. De la reelecció. Perquè, perquè portes uns quants anys, ja més, no? Jo, de com a... estic, jo estic de la germandat des del 56. Des del 56 a la germandat. Sí, i vaig ser germà major 92-96. Mm -hmm. I ahí continues, això vol dir que, que sí. a tu t'agrada i els companys i companyes estan contents. Doncs pues sí, pues sí. I com diuen en el matrimoni, hasta que la mort no se pare. Ah, sí, estem. Eh, Esther, eh, venim d'uns temps de, de, de parada obligatòria, 2019 per la pluja, que ens va pillar ahir el dijous sant, eh, 2020, eh, 2021 no va poder ser, per motius evidents. 2022 arriba el moment de l'estrena. Eh, com, eh, com es viu, com s'afronta i, i què és ser la cambrera d'una germandat? Pues mira, eh, evidentemente, como os he dicho, eh, muchísimas ganas de comenzar ya con una normalidad. Aunque también quiero resaltar la, la, la Semana Santa del año pasado, que fue muy de, muy sí. de recogimiento, que fue una vivencia distinta mm. y yo creo que también fue un momento de parar y de pensar esto que es sí y que es importante. Con lo cual vamos a afrontar esta Semana Santa no solamente con la emoción de poder casi vivir la normalidad, sino también con la... Eh, con la vuelta, después de un periodo de, de introspección y de ver sí. qué es lo que supone la Semana Santa, yo creo que eso sí que sí que va a ser bueno ah. y que se sí va a ser bonito. Claro, y muchas fue ganas. un momento de, de reflexión interna eh, eh, que fue un descubrimiento para para muchos de los cofrades eh, en esos interiores de las de las iglesias. Sí. Y fue vivirlo de otra forma distinta, fue vivirlo en otro sentido diferente sí. y yo creo que bueno, se, se complementan lo uno con lo otro. También es bueno que esto salga a la calle, porque no olvidemos que lo que supone la Semana Santa pues ese, esa vivencia ¿no? y esa, esa misión de evangelización que puede tener el sentido de lo que es la pasión de Cristo. Ah. Entonces, eso es bueno que, la, que se muestre en la calle, pero también ha sido bueno tener un momento y un periodo de oportunidad de introspección de lo que supone. Lo mm. cual ha sido, creo que hay que buscar la oportunidad y lo bueno sí. en las situaciones también malas. ¿no? Eh, Esther, ¿qué es ser camarera de una hermandad? Pues en la nuestra, eh, ser camarera es, eh, en primer lugar, es un, es un honor. En segundo lugar, es una responsabilidad y es un servicio que se hace a lo que es la hermandad. Eh, a lo que es la hermandad y, y por supuesto, eh, pues como, como continuación, a lo que es eh, la población de Gandía y a lo que es el pueblo de Gandía. Eh, las misiones que tiene la camarera en nuestra hermandad, pues básicamente es, eh, bueno, forma parte de la Junta para... Para, bueno, pues para ayudar en lo que pueda, y después eh, nos ocupamos de que la Virgen esté siempre en buenas condiciones y que de alguna manera, pues, con todo lo que se le aporta, pues, se realce su figura, su belleza, y la cuidamos con muchísimo cariño para, pues, para ella misma y para que, para que Gandía disfrute también de ella. Mm. Bueno, el Blau y el Blanc son colores que vos identifiquen, son colores de la vuestra basta, pero particularidades de la vuestra hermandad, en Sendanar, al Disapte San, eh, perquè ahir parlem de la processó del, del, silenci, del silenci. que té les seues particularitats, vos diferencien de la resta de, de germandats, eh, comenteu-nos. Sí, no és, no és una professió normal en què van representants de cada hermandat, sinó que sí, nosaltres convidem a totes les germandats a que tots els cofrades que vulguin vindre, que assistiguin, i tenim com a novetat ja fos quants anys que quan és la professió fem una oració, s'apaguen les llums de Gandia, Uh -huh. i fem, el, fem tot el circuit. Uh -huh. O sigui, que aquestes particularitats, i comentaves que, que, que és una de les... Eh, no, no sé si és el moment, l'únic moment en què eh, estan ahí totes les, gent germandats. Això no és, tot és, no, és habitual, no és res habitual ni es dona en altre, altre moment. Totes les germandats i xin juntes divendres sant cada un en, els, en les seues imatges sí. però el dissabte sant, la professor nostra i només la nostra imatge acompanyat per tots els germans de, l de les altres germandats que vulguin assistir mm -hmm. suposo que això és tot un, un honor no? sí, jo recorde si no em falla la memòria això nosaltres ho fem el dijous sant ah -ha. i ho organitzava la Semana eh, la setmana Santa de Gandia. I després ho vam passar com a professor nostre privat el dissabte sant. El dissabte sant. Hem, també esteu fent, eh, tirant-li mà, com aquell que diu, a les segones andes? Sí. Esteu llevant-hi la cara o què esteu fent realment? Estem reestructurant-les una miqueta <laughs> i tornem als farols antics, que són molt bonicos. i ixa anda és la que iixa el dia del Rosari, uh -huh. per Gandia, i el dia de l'encontre. Ahà. Uh -huh. Eh, important, eh, ara que estem fent referència a les Andes, perquè eh, també hi ha altres moments especials, eh, que es va fer referència a Carnestoltes, eh, estem dient -ho, bé, el, el tema de, del, del valor no? que, que tenen les Andes, eh, les imatges, eh, ese valor de l'imagineria, valor patrimonial, que contribuïu totes les germandats de, de Gandia. pues sí, jo crec que no tenen valor, en l'aspecte que no, te, sí. no, no es pot valorar el que val la nostra imatge o el que valen les altres imatges. Per això mosatros vam decidir, a raïs dels quants accidents que vam tindre el dia de l'encontre, fer una rèplica de la Mare de Déu, que és la que traguem el dia de l'encontre, uh -huh. que és la que està en el local museu, mentre que la realment verdadera, que digui la històrica, està en el Palacio. Uh -huh. Ahí està, en el Palau ducal. El eh, dia 26 de febrer, què passa aquest dia... Eh, ...respetar a vuestra hermandad. Pues mira, es el día en el que nuestra hermandad celebra... ...el Día de la Virgen... ...es el, el último día, el último día... Eh, ...o el primer día eh, de Carnaval y a punto de entrar el miércoles de ceniza, a punto de entrar en la, en la cuaresma, entonces nosotros ese día pues hacemos un acto que es muy emotivo porque bueno, es, un, es un rendir un poco el respeto a la Virgen y pues tras la misa que hacemos habitualmente los sábados eh, los últimos sábados de mes pues aquí añadimos un acto que supone la presentación de niños a la Virgen y este año como cosa muy especial que ha sido tremendamente emotivo una pareja de, de un matrimonio joven que ella eh, está embarazada, está a punto de dar a luz, pues presentó también a su niño eh, que va a llegar a la Virgen, con lo cual, bueno, pues es una forma de que la Virgen, pues, dé amparo, ¿no? A, eso, a esos niños, y a esos niños que siempre están necesitados de, y, y a ese niño que va a venir. Es un acto donde también hacemos un homenaje a las personas que llevan tiempo en hermandad, se les colocan insignias a los que cumplen 25 años, a los que están 50 años, a las camareras, etcétera. Es un acto, digamos que eh, lo ponemos en ese momento porque es un momento importante eh, antes de comenzar ...comenzar cuaresma y, y a partir de ese momento... ...bueno, pues ya comenzamos con lo que viene a ser... ...nuestra preparación para la Semana Santa... ...es algo muy significativo para nosotros. Eh, son, son momentos puntuales, eh, llenos de, de sentimiento, de emoción... Que, que, eso, que, ...que suman, ¿no?, y hacen que la Semana Santa de Candía ...sea lo que es ahora y está reconocida... ...al nivel al que lo, lo está. Pero yo creo, Vicente, eh, pero que dije, ...está reconocida al nivel que está, pero... ...pod donar y donará desde sí decir la Semana Santa... Des de 50 i pico, des anys 50 pico que està que està vostè, l'evolució que ha patit i que vostè ha experimentat en primera fila, podem imaginar fins a on pot arribar la Setmana Santa de Gandia. Jo crec que que no té límits la la Setmana Santa perquè totes les hermandades posem molt de cari i molt d'interès anar cada any fent coses noves, mm. tornar a, a reviure -ho, i i cada vegada és més important i cada vegada po pues, diferència n'hi ha de les professors de l'any 50 a que estem, a les que estem fent ara sí. és completament diferent. Uh -huh. I tots tenim molta gana i tots tenim molt d'interès. Eh, ja per a la recta final d'aquesta xerraeta, eh, n'hi han dos germandats eh, que sol·liciten l'organitzar eh, actes o est estar ahí, no?, de, de la mà. La nostra presència. Eh, ahí estamos. Eh, són Cristo Yacente, Santa Cena, eh, que no era participació comuna, no? Comenteu-nos, per part del Cristo Yacente, Eh, rendición de honores a la Virgen comenté unos sí, el día el jueves santo cuando eh, cristo procesiona por las calles a llegar a la allá al palacio que es donde se queda para, para la procesión del viernes eh, hay un acto pues muy emotivo también para eh, los del que estoy la gente, que ya os contará nos no habrán contado cuando, cuando venga porque es muy emotivo y lo que hacemos lo que hacen ellos en ese acto es en una parte de él, rendir honores a la virgen es algo también que se hace de interior del patio de palacio y que es algo muy especial también y la santa cena viviente ahí tenemos tatgua't el micro és una novetat enguany ah, perquè la Santa cena eixirà de la, de la col·legiata i quan va ser per davant de la porta principal del Palacio nosaltres traurem a la Mare de Déu i en ese moment eh, el Jesús s'alçarà i parlarà en sa mare com a forma de despedida. un mm -hmm. performers que crec que és novetat i irà molt bé. Perfecte. Ens agrada de veure com va, va superant-se la, la Setmana Santa de Gandia gràcies al treball de totes i cadascuna de les germandats com és la, com és la vostra. Doncs bé, Esther Vicent, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un i més així en este racó del test de magasina Telesafor perquè volem fer esta prèvia per anar calfant motors de cara als dies grans de la, de la Setmana Santa de, de Gandia. Moltes gràcies i quan arribi el moment a disfrutar-ho. Amb, amb passió. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Posem nosaltres ja el punt final a aquest tercer magassí. Ens acomiadem des, des de l'hotel RH Bairen, a l'espat de la platja de Gandia. Eh, avui és dijous, demà és divendres, i Fira Mercat Gandia es posa en marxa. Està en marxa, clar, no podia ser altre tema el que omplirà aquest espai de la coberta de la plaça Prado. La Setmana Santa estarà present ben representada en aquest espai de fira mercàtic, clar, nosaltres estarem allí. Per a contar-ho, gràcies per estar ahí per acompanyar-nos i fins al pròxim programa.